Primer de tot, els tres punts que volíem, importantíssims. Sí que és veritat que hem dominat en molts moments i no hem generat les ocasions que volíem generar. Ens ha costat, partit molt intens, ells ho tenen molt clar, arriben a banda, centren, des de sacs de banda, corners, hem patit, però crec que l'equip ha sabut patir també, no? Victòria també té molt mèrit, no? Després de l'empat als últims minuts, ens hem refet i hem marcat aquell gol de penal, doncs que ens dona una victòria importantíssima, no? Crec que en el joc hem de millorar, hem de generar moltes més coses de quan tenim el domini, que crec que ha sigut en molts moments del partit. Consideres que ho haver marcat just abans del descans? Com has vist el gol de penal? Bé, el penal crec que és clar, no? Crec que és molt clar des de la meva posició, crec que és molt clar. Després semblava que no el pitava, però al final era vermella. Crec que hem patit de més. Crec que amb el domini que hem tingut, amb la possessió de pilota, hem de generar moltes més coses per fer el segon. Però bé, sempre és un camp difícil al Sadar. Han debutat els dos Joaos, també ha debutat Íñigo Martínez, potser hem vist més estona Cancelo. Com els has vist, què n'esperes d'ell i si Cancelo ha d'arribar a acabar sent el titular a lateral dret? Molt bé, seran molt importants per l'equip, tant el Cancelo com el Joao Félix, els dos seran importants. Evidentment tenen competència, però són dos futbolistes que ens generen molta il·lusió, ens generen alternatives en el joc, variants, tàctiques. Crec que els dos han entrat molt bé, amb molt bona actitud, i això és el més important. Ja per acabar, Lamin i Amal, tercera titularitat, avui tornava Rafinha. Podem dir que amb això Lamin està per davant de Rafinha? No, avui sí, però hi ha molts partits, hi haurà oportunitats i minuts per tothom. El Rafa és molt important pel grup i per l'equip. Avui li donàvem continuïtat a Lamin perquè ho havia fet bé i al final això va de rendiment. El Ferran ha tornat a entrar molt bé, està els dos Joaos bé, Íñigo que debuta. Bé, hi ha competència, però és molt bona i molt sana per tot l'equip. Perfecte, Xavi, moltíssimes gràcies.